Hola, soc la Sílvia, estem a Sant Jaume, és la dia de Santa Eulàlia i faré l'agulla en el 5 de 7. Perquè l'Imo l'evita. Quan vulguis. Bueno, entrem. Les agulles a tope, eh? A tope. A tope, no? Porta, fredes, se la fem. Porta, corre, se la fem. Preparades, agulles al 3. Crosses de regla preparades. Crosses de regla dins. La resta de crosses preparades. Està perfecte, està ben tancadet i està perfecte, ¿vale? Primers laterals de la regla. Estem bé, no? Resta de laterals. Primers vents, segons laterals, segons vents, tercers laterals, tercers vents i resta de la pila. Vale, tornem a estar desquadrats. Sí. Vale? Per què? Que no es marxi cap a la dreta. Vale. O sigui, hem d'apretar la dreta a tope. No, com que Que no es marxi. Vale. L'únic que has de fer és que no marxi. Vale. Vale? Vale, ves, Dan? Dan, no et marxis cap a la dreta, vale? Vinga, mans fortes. Esquerra, Edo. Alex, ojo. Vale. Pots aixecar una miqueta, ombros? No pots. Estem torts. La cosa hauria d'anar cap allà. Tiene que dar un paso para allí. Passo para agulles, primeres. No, a les dues aquí. Vale. Pugen terços. A tope, Guti, vale? A tope. Digue'm, afluixeu tots, vale? Primeres i laterals. Aquí, treballeu-lo aquí, vale? A l'alçada de entren quartes, perdó. Entren quartes. Quartes col·locant-se, genoll, peu, Quartes col·locades. Bé, i Buro? Ángel, cierra un poco. Vinga, bé. Correcte, molt bé. Dosos a Vale, el quarta. mantenim aquí, vale? Que està bé. Entren dosos ja. Bé, Guti? Dosos col·locant-se. Dos oberts, Dosos col·locats. col·locats. Dos tancats, col·locant-se. Bé, i Buro? Dosos col·locats. Està perfecte, vale? Tranquil·litat. I aquí. Mantenim aquí les mans. Les mans aquí, Tenim la pressió, Bé, i Buro? Vale. Acotxador Entra a dosos. acotxador, Molt bé, entrada acotxador i mans fortes. Mantenim-les aquí, vale? Col·locat. Enxaneta a dosos. Vale, ja ho tenim quasi. Va, l'enxaneta està a l'alçada de dolços. Venga, espada, Canya espada, canya Albert aquí. Ahí. A primera aleta. Aleta. Està, està preciós, molt bé. Albert, apretem pit. Se'n va l'enxaneta a fer la segona aleta. Vale, ja ho tenim. Ahí, espada, ahí. Vinga, va, tenim la meitat de la feina. Bé, i Buro, ja ho tenim. Baix acotxador. Ja ho tenim, i Buro. Canya. Va, ja ho tenim, nois. Baixant dosos ja. Dosos de la torre avall. Vinga, els dosos de la torre ja estan Va, baixant. canya, nois? Els nostres dosos... Noies, ja ho tenim, I Buro, va, que ja acabem. Baixant dosos ja, vale? Canya, Josep. Àlex, bé? Apretem una mica. Va, que ja ho tenim. Comencen a sortir quartes,
Quartes de la torre baix. Baixen quartes ja. Quartes baixant. Ens hem tirat total. Pinta la reina! Molt bé, Pinya! Vinga, baixen terços ja. Baixen terços, ja està. Caigura ja ho tenim. Ja està. Vinga, molt bé, Pinya, molt bé! Pinya, ara anem a la pinya de Sants, Anem a donar un cop de braça! Va, col·lega. Va. Qué malament estava, per favor. Fatal, Buah. Fatal. M'ha pillat un xungo aquí, xaval.